Vens per a través de... Veient el teu currículum, què ens pots comentar de la teva formació? Vaig acabar la carrera a la Universitat de Barcelona amb matrícula d'honor en... He fet un màster en gestió i... Quins idiomes domines? Domino el català, tinc l'advanced en anglès, tinc nocions de xinès i de rus. I quins plans també tens? En breu em casaré amb la meva parella i volem formar una família. Siempre que vuelves a casa, guillas en la cocina, empanada de harina, con las manos en la masa. Niña, no quiero platos finos, vengo del trabajo y no me apetece.